Hello! Avui parlarem de la diferència entre past simple i present perfect en anglès. Past simple és aquell temps verbal que nosaltres traduïm com jo menjava o jo vaig menjar. Les dues formes són correctes. Recordeu com el fèiem el past simple? Hi havia dues maneres possibles. Si és un verb regular, l'hem de fer acabar amb ed. Per exemple, I played, jo jugava. Si és un verb irregular, hem de fer servir la segona columna de la llista de verbs irregulars. Per exemple, I ate, jo menjava, o jo vaig menjar. Past simple. Present perfect. Com el fem, el present perfect, en anglès? Primer, com el traduïm? El traduïm com jo he parlat, tu has mirat. I tenim el verb haver, que en anglès fem servir la forma del verb to have, que també vol dir tenir. Per tant, el present perfect en anglès serà, primer tindrem have o has, depenent del subjecte que tinguem. I a continuació ve el participi passat. Jo he menjat. I have menjat. Com el fem aquest menjat? Hi ha dues formes de fer-lo. Si és un verb regular, l'hem de fer acabar amb ed. Si és un verb irregular, la tercera columna de la llista de verbs irregulars. I have eaten a sandwich. Jo he menjat un bocata. Diferències entre quan fem servir l'un i l'altre. Past simple. El fem servir sempre per accions que ja estan completament acabades. Moltes vegades, a les frases en past simple, ens hi surten paraules com, per exemple, yesterday, last week, 2 hours ago, que vol dir que ens marca el temps aquell que ja està acabat. I went to the swimming pool yesterday. Ahir vaig anar a la piscina. Present perfect. El fem servir en diferents casos. Primer, quan parlem d'una acció que fa molt poca estona que acaba de passar. Per exemple, I have just explained about past simple. Us acabo d'explicar el past simple. I have just explained. Just vol dir que ho acabo de fer ara. Segon cas en què podem fer servir el present perfect. Quan parlem d'una acció que va començar en el passat però encara continua en el present, o encara té influència sobre nosaltres en el present. Per exemple, I have worked in Olot. Jo he treballat a Olot, però encara hi segueixo treballant. Recordeu, past simple, passat completament acabat. Present perfect, o bé acaba de passar ara mateix, o bé és una cosa del passat que encara continua. Practiqueu i veureu que no és tan difícil. Bye!